Els treballadors de la neteja d'edificis i locals de Catalunya cobren poc més de 7 euros l'hora, un 48% per sota del salari mitjà de Catalunya. És per això que el sector inicia una campanya de mobilització per reclamar un conveni digne. Volen la regularització del sector i que el conveni incorpori la llei de conciliació laboral. Demanen homogeneitzar els convenis i els salaris de les quatre províncies i que el salari mínim sigui de 1.000 euros. Els sindicats fan una crida a l'administració, principal contractant d'aquests serveis, perquè prevalgui la qualitat i no el preu a l'hora d'adjudicar els concursos. Si la Generalitat, si els ajuntaments, si les empreses vinculades a la Generalitat i als ajuntaments fan les contractacions de neteja escanyant els pressupostos i obligant a les empreses que participen en el concurs a baixar preus, això repercuteix, evidentment, en la qualitat de la neteja.